Hola una altra vegada. Avui us proposo cantar La lluna a la pruna. Ja sabeu que a la classe cantem la primera cançó, la primera part, que ja sabem tots com fa. La lluna a la pruna vestida de dol, son pare la crida, sa mare no vol. La lluna a la pruna i el sol mariner, son pare la crida i sa mare també. Fins aquí, més o menys fàcil. Després comencem amb els dits. Un pam, dos pams, tres pams, quatre pams, cinc pams. Ho podem dir a l'hora que ho fem, o si ens costa molt, doncs només fem els dits. Un pam, dos pams, tres pams, quatre pams, cinc pams. Un pam, dos pams, tres pams, quatre pams, cinc pams. Un pam, dos pams, tres pams, quatre pams, cinc pams. I després ve la tercera part de la cançó que és molt divertida i us agrada molt i és: en Pinxo li va dir a en Panxo, vols que et punxi amb un punxó? Fent cara de punxar. I en Panxo va dir-li a en Pinxo, punxa però la panxa no. I fent cara de susto. En Pinxo va dir-li a en Panxo, vols que et punxi amb un punxó? I en Panxo va dir-li a en Pinxo, punxa però la panxa no. Vale? Comencem? Doncs vinga. La lluna a la pruna vestida de dol, son pare la crida, sa mare la vol. La lluna a la pruna i el sol mariner, son pare la crida i sa mare també. Un pam, dos pams, tres pams, quatre pams, cinc pams. Un pam, dos pams, tres pams, quatre pams, cinc pams. Un pam, dos pams, tres pams, quatre pams, cinc pams. Un pam, dos pams, tres pams, quatre pams, cinc pams. En Pinxo va dir-li a en Panxo, vols que et punxi amb un punxó? I en Panxo va dir-li a en Pinxo, punxa però la panxa no. En Pinxo va dir-li a en Panxo, vols que et punxi amb un punxó? I en Panxo va dir-li a en Pinxo, punxa però la panxa no. Espero que us hagi agradat i ara us la canto una vegada per si teniu ganes d'escoltar-la o de ballar-la. La lluna a la pruna va vestida de dol, son pare que la crida i sa mare que no vol. La lluna a la pruna i el sol mariner, son pare que la crida, sa mare que també. Un pam, dos pams, tres pams, quatre pams, cinc pams. Un pam, dos pams, tres pams, quatre pams, cinc pams. Un pam, dos pams, tres pams, quatre pams, cinc pams. Un pam, dos pams, tres pams, quatre pams, cinc pams. En Pinxo va dir-li a en Panxo, vols que et punxi amb un punxó? I en Panxo va dir-li a en Pinxo, punxa però la panxa no. Més ràpid! En Pinxo va dir-li a en Panxo, vols que et punxi amb un punxó? I en Panxo va dir-li a en Pinxo, punxa però la panxa no. Molt lent! En Pinxo va dir-li a en Panxo, vols que et punxi amb un punxó? Ben dit a la P. I en Panxo va dir-li a en Pinxo, punxa però la panxa no. Apa, espero que us hagi agradat. Que passeu bon dia!